40a edició del concurs nacional de fotografia de la Setmana Santa de Gandia. Molt bona vesprada. El saludem, com és habitual, en el test de magazine des de l'hotel RH Bairén, en spa de la platja de Gandia. Els apeteix visitar, si no ho han fet encara, l'exposició de fotografies d'aquest concurs nacional organitzat per la Setmana Santa de Gandia? Doncs bé, fins al 22 de febrer tenen l'oportunitat de visitar aquesta mostra en la Casa de la Marquesa, en la Casa de Cultura de Gandia. Nosaltres hem quedat allí amb responsables de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa de Gandia i també amb alguns dels guanyadors, de les persones premiades. Així és que ens acompanyen, anem a visitar l'exposició. Així estem, en la Casa de Cultura de Gandia. Esta exposició la poden visitar fins al pròxim dia 25 d'aquest mes de febrer. Així estan, podem dir, no sé si les millors, estan les premiades, i una selecció que ha estat un treball dur per al jurat de les moltes, moltes fotografies presentades a aquesta 40a edició del concurs nacional de fotografia organitzat per la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa de Gandia. Ja veuen, estic molt ben acompanyat. Comence per ací, per la meva dreta, perquè són dues de les persones premiades, primers premis. En aquest cas, com a segon premi, César Guerrero, de Silla, en la categoria d'aspectes de la Setmana Santa per l'obra Geometria Variable. César, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, el segon premi en aquesta categoria de Setmana Santa, diuen que es presenta al concurs per a guanyar. Tu t'esperaves, recordes aquest moment que van notificar que tens el segon premi i te l'esperaves? Per a res, vamos. Sí que és de veres que, com no, en un moment donat, quan t'entregues, quan t'envies fotografies i concurses, pues sempre tens aquesta xicoteta esperança de dir, bueno, igual sona la flauta, sí. Però en el foro interno penses que no va ser possible. I, bueno, i el moment va ser de moltíssima sorpresa. No ho esperava per a res. De fet, la motivació inicial va ser el presentar o intentar donar-li difusió a un treball del qual me sent molt orgullós i, bueno, i si tenia més rellevància, com ha sigut el cas, crec que era un treball que ho mereixia. Premi, segon premi, benvingut. Ara ens contaràs més al costat de la teua dreta obra. Segon premi en la categoria d'aspectes de la Setmana Santa de Gandia i primer premi Encarna Fuster. Encarna, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, dos primers premis, perquè també tens el primer premi en una categoria novedosa, sèrie de fotografies entorn a Sant Francisco de Borja per allò de l'any jubilar. Encarna, no és la teua primera experiència, ara veurem les obres, en presentar-te a este concurs, però t'esperaves en aquesta 40a edició aconseguir, no uno, dos primers premis. La veritat és que no, en ningú moment ho esperava, més quan em van cridar per telèfon i em van dir que era guanyadora, pegava xillit, això com si fossin uns gossets que van per el comedor xillant, perquè va ser tota una sorpresa, i més quan em van dir el segon premi, ja, va ser fantàstic del tot. Ara veurem les vostres obres, i amb el vostre permís me'n vaig amb representants de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa de Gandia, el seu president, Emili Ripoll. Bona vesprada. Bona vesprada, Toni. I com a vicepresident de Cultura de la Junta Major, Ximo Lasso. Ximo, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Aprofitem, no?, que estem ací per anar mostrant un poc les imatges, perquè recordem, són tres categories, està aspectes de la Setmana Santa General de Gandia, tema lliure, i el Sant Francesc de Borja era una qüestió novedosa per l'any jubilar, no? Sí, estar celebrant l'any jubilar, no? Pensarem que era, dins del concurs de fotografia, ficar aquesta categoria més, no? Buscar aquells jocs on Sant Francesc de Borja més o menys havia estat, no? I entonces pensarem en este premi, no? És una sèrie de fotografies sobre Sant Francesc de Borja. No han vingut sols de Gandia, encara que les guanyadores són de Gandia, sí, sinó també que han vingut de Madrid, de Granada i altres espais on ha estat Sant Francesc de Borja representat. Ximo, estem parlant de 1.456 obres presentades al concurs. Correcte. Són 1.500 fotografies. La veritat és que per a dos anys de no poder anar a fotografiar, a no poder professionar, estem desvanits en aquest volum de fotografies. Està molt bé. Anem veient, ens hem vingut ací perquè estan ben diferenciades, distribuïdes les obres. Estem veient ja en aquesta part ací, són obres, fotografies, en la categoria d'aspectes de la Setmana Santa, no? General i de Gandia. De Gandia. Sí, com veieu, és una sèrie en general, hi ha alguna de Gandia, no? Perquè aquella és
la baixada del Cristo de la Bona Mort, no? Uh-huh. I també tenim una altra de Gandia, sí, també, no? És a dir, en esta entren totes que van al concurs nacional, no? I després estan aquelles de Gandia, que són aspectes de la Setmana Santa de Gandia Soles, que són aquelles fotografies que fan ressò de la Setmana Santa de la nostra ciutat, no? Mm. La veritat és que enguany les que han triat n'hi ha prou, no? Prou de la Setmana Santa de Gandia, el qual ens alegra, no? Sí. Encara que sempre demanem que els fotògrafs de la nostra ciutat s'involucren i perquè este concurs és un concurs a nivell nacional, un concurs de reconegut prestigi, no? Sí. Però que també ens agradaria que la gent de la ciutat de Gandia estiguera participant d'este concurs, no? Mm-hmm. Així veiem, perquè aquesta és una de les fotografies de César Guerrero, precisament el que s'ha endut el segon premi en la categoria d'aspectes de la Setmana Santa, César Guerrero, des de Silla. Veiem la preciositat, no? Perquè sempre diem la Setmana Santa de Gandia té diversos escenaris, diversos moments, que es presta molt, no? I té una diversitat absoluta i ho comprovem en aquesta exposició, no? La veritat és que sí, la Setmana Santa de Gandia té una plasticitat enorme per a destacar diversos moments, per a destacar diversos espais, per a destacar... La veritat és que és una Setmana Santa que no pots perdre el detall, que si no és així, és allà, és este racó, és esta imatge, la prova està en l'obra dels fotògrafs que no estan centrats només en la plaça Major, o estan centrats en la Vilanova, sinó que tens el racó de Palau, tens el racó del Beato, tens el racó de la mateixa plaça Major en els encontres. Mires per on mires, en Setmana Santa Gandia, si tens una càmera, pots disparar. I pots disparar en raons potents. Jo suposo que estem parlant de la 40a edició, Emili, però jo suposo que vosaltres, com a organitzadors, també se sorpreneu any rere any per la qualitat, per saber captar els moments, com puga ser esta, no? Són portadors, costaleros, com es diem exactament, en este cas, els portadors d'una imatge. En este cas són portadors, els costalers van baix de l'Anda, a nivell ja com a Andalusia, en este cas són portadors perquè porten una barra, sí, d'una imatge. Pareix que sí que siga tema d'Andalusia, però el tema de la vestimenta, vale, per el volumen de portadors que hi ha també, però així estem a l'eixida d'una anda per a la porta de l'església, en la qual és la perillositat de baixar-la a braços, en el perill que comporta, vale, per poder passar del dintel de la porta de la parròquia o de l'església on estiga i després ja fer-la pujar per carregar-la a muscles. Comentaves abans, Emili, allò de i anem a repetir, a veure si al final té efecte fer una crida per a que s'incremente la quantitat de fotografies de la Setmana Santa de Gandia, perquè en concret, parlant de xifres, en el tema aspectes de la Setmana Santa en general han hagut 591 i d'aquestes 591, 55 contenen imatges de la Setmana Santa de Gandia. Confieu que després d'aquests anys de paró, en les ganes que hi ha, en esta Setmana Santa, es produïsca la producció augmente de fotografies de la Setmana Santa per a la pròxima edició? Sí, bueno, nosaltres ja farem un canvi l'any passat, no? Sí. Passar del suport imprès, no?, al suport digital, no?, per tal de facilitar, no?, que els fotògrafs es presenten. L'any passat es presentaren moltíssima gent, van ser prop de 1.700 fotografies, no?, i més de 350 autors. Enguany s'ha reduït un poc, però entenem que és el que està parlant abans, no?, que la pandèmia tampoc s'ha deixat els fotògrafs aixir a disparar i les Setmanes Santes han estat parades. Entenem que enguany és un any d'un altre impuls, no?, un impuls a aquest concurs i un impuls també que els fotògrafs de Gandia aixiguen i veguen la Setmana Santa, que també per primera vegada aixirà com a Setmana Santa d'Interès Turístic Nacional, que fins ara, des que hem estat nomenats com a Festa d'Interès Turístic Nacional, va ser el 2019, en octubre no hem pogut treure les nostres imatges al carrer, no? El que deia Ximo antes, no? La Setmana Santa són moments, no? Moments únics que se traslladen a la càmera, no? I es veuen aquestes preciositats de fotografies, no? Perquè com deia, hi ha moments, evidentment, la processó del Divendres Sant, en la Vilanova o el carrer o la plaça Major, no? Que són moments que se representen sempre, però hi ha moments únics, no? Com la treta de la imatge també, que veiem allà del sepulcre, o vestir a Maria Madre, que també del Nazaret que estava allí. Són moments únics que igual es repeteixen cada any, però no sempre és el mateix, no? Així. I aquestes cosetes sempre s'agrada veure-les, no? Perquè són moments també que desconeix la gent de què es fan, no? Mm. I així la fotografia s'apropa a poder veure. Mm-hmm. Bé,
Bueno, veiem, així veiem alguna en color, però sol passar en totes les edicions que predomina el blanc i negre en les fotografies? La veritat és que sí. Si veiem en percentatges, la veritat és que la fotografia en color és més reduïda que la fotografia. Per què? Perquè possiblement en el blanc i negre pots jugar en les ombres, pots jugar en els seus matisos, que igual en el color no és tan fàcil de treballar. Entonces, per això, si mireu, pràcticament un 20-25% de les fotografies són en color, la resta són en blanc i negre. Pues ara, amb el vostre permís, perquè estem en este costat, en este marge de la sala d'exposicions de la Casa de la Marquesa, de la Casa de Cultura, recordem, fins al 25 d'este mes de febrer es pot visitar. Vaig a demanar-vos que m'espereu un ratet, vaig a parlar en el primer premi i segon premi i després podíem passar a l'altre marge per a veure algunes fotografies de la temàtica lliure. Perfecte? Molt bé. Val. Doncs bé, nosaltres seguim ara i ara anem a este costat d'ací, que és on estan els primers i segons premis de les diferents categories. Tres categories, tema lliure, aspectes de la Setmana Santa, des d'ahir dos subcategories, Setmana Santa General, Setmana Santa de Gandia, i també, per allò de l'any jubilar, aspectes relacionats amb Sant Francesc de Borja. Bueno, tornem ací. Comencem, per exemple, amb tu, César, ens anem ací, passem per aquest costat, ací tenim el teu segon premi d'aspectes de la Setmana Santa de Gandia, geometria variable. Bueno, jo crec que tot el món que és de Gandia identifica aquest espai. Vull que ens parles, César, de la imatge del que veiem en aquesta fotografia. Pues a veure, n'hi ha gent d'ací de Gandia que m'ha dit que inclús me van suggerir que aquesta imatge no la presentara perquè era un escenari molt manit, estava molt vist per a la gent d'ací de Gandia, però bueno, al fi i al cap, quan el fet de presentar-la va ser una pulsió personal meua, una opció, una... va ser... No vas dubtar. No vaig dubtar, perquè era una imatge que jo pensava que podia funcionar molt bé. Pensa que el que és l'enquadre, la conjugança de les formes geomètriques que n'hi ha en la imatge i tal, a mi me seduïa. Quan vaig passar per aquest lloc, era un lloc que jo no tenia tan manit com la gent de Gandia, evidentment, i quan vaig passar vaig pensar, així n'hi ha una foto. Entonces, la forma de fer-la va ser situar-me en la càmera, baixar-me, contrapicar i esperar a que foren les figures, per això, per això el variable en el títol de la imatge. N'hi ha geometria, però també és variable, perquè el passar, aquestes persones, aquests caputxinos, sí, són els que li donen aquesta variabilitat a la imatge, aquest dinamisme, aquest ritme. ¿Vale? Al final, bueno, va sorgir, va donar el cas de que les figures estan centrades i van jugar al meu favor, la veritat. César, fotògraf aficionat, professional, crec que el teu cas és el segon. Sí, soc professional. I des de quan i per què? Com comences tu en el món de la fotografia? Crec que con la majoria de gent, de professionals, pues bueno, al final és una passió. És una passió, en el meu cas, des de ben jovenet, des que tenia 14-15 anys, que ja vaig agarrar una primera càmera. I bueno, i la vida pues, va donant chances i va donant situacions en les que a voltes pots agarrar un fil o decidixes de que vols agarrar i se tren i tirar-te al ruedo i va ser apostar-ho tot per la fotografia. Vaig iniciar estudis ací en Gandia, en el Vélez Events, d'imatge, i a partir d'ahir el meu periplo professional va ser primer un estudi de fotografia de publicitat, allà em vaig curtir, i després ja vaig iniciar la carrera en solitari, autònom, i bueno, ja està a dia d'avui. Me dedico al reportatge social, el qual és una opció que a priori quan estàs estudiant no diguem que és la més bucòlica i la més atractiva per a la gent que estudia fotografia, però bueno, conforme van anar passant el temps i vaig anar corregint aquesta fotografia, pense que és tan bonica o inclús més que moltes altres disciplines que des d'un principi tens com idealitzades i en realitat te dona per a expressar-te
com en qualsevol altra rama de la fotografia, està molt bé. I això sí que no té res a veure en la meva feina, diguem, a la que me dedique professionalment, del dia a dia, però també és un encàrrec professional i del qual estic molt, molt content. Un encàrrec professional fet per una germandat en concret, a Cinc Gandia, de fa uns anys, que per a res pensaves tu que acabaria en la 40a edició del concurs nacional de fotografia de la Setmana Santa de Gandia i molt menys amb el segon premi. En aquest moment suposa que... No, no, de fet, tinc que dir una cosa, quasi que m'alegre més que m'hagin donat el premi per ells, per la germandat del Sant Sepulcre, que per mi, perquè al fi i al cap és un treball professional el qual ells tenen i que algo que ha sigut un treball, un encàrrec, forma part de, del seu arxiu, per a mi és un honor i per a ells... m'ho han traslladat que vamos, que encara més. César, ja per últim, la primera vegada que presentes obra, crec, a este concurs de la Setmana Santa de Gandia, arribes per la porta gran, un segon premi, reconeixement, entre les quasi 1.500 fotografies en general, sense entrar a les categories diferenciades, i a més tu no eres molt d'anar presentant-te a convocatòries, no? No, no, per res. De fet, a Cinc Gandia és la primera volta que concurse, sí. I no sol que no sol concursar, la veritat, però bueno, a partir d'ara igual no ho replanteja. Este segon premi dic, pues bueno, així n'hi ha algo que igual continua a veure si es manté la ratxa. César, moltíssimes gràcies, enhorabona per el segon premi i esta fotografia és una de les que poden visitar així fins al pròxim dia 25 de febrer. Gràcies. A tu. Bueno, i anem amb tu, Encarna, així tenim al costat, primer premi, ara anirem a veure el segon primer premi. Sábado Santo, comenta'ns com sorgís esta imatge que veiem. Bueno, esta imatge sorgís perquè vaig fer un reportatge per la Setmana Santa de Gandia, per la Junta Major, i me van invitar el dissabte sant a veure la processó i fotografiar-la. Era la meva primera vegada que jo fotografiava el dissabte sant i va ser una sorpresa per a mi perquè és molt solemne la processó. Es tanquen les llums de Gandia, la gent va en silenci i el que veu en la foto és la il·luminació que té, els focs que porten ells. Sí. No hi ha més, perquè és dins del palau i està tot oscur. I esa, la provisió va tot així. Entonces, me va encantar, me va cautivar i vaig fer esa foto. Bueno, vaig fer diverses, però esta és la que me va agradar. I crec que ha sigut la decisió ben encertada, sí, perquè s'ha portat el primer premi. El jurat considera que vas prendre una bona decisió. Sí. No és la primera vegada que el presentes a este concurs. No, m'he presentat ja tres vegades. Una va ser en paper, me vaig presentar l'any passat i enguany. Tu te vaies, comentàvem abans que la Setmana Santa, comentàvem amb Emili Ximo, que la Setmana Santa és per a no parar de fer fotografies. Són molts escenaris, moments que captar, no? que robar, podríem dir, tornaries boja, sense bueno, parar. Eixe any vaig fer més de 6.000 fotografies, sí, perquè vaig intentar anar, no perdre quasi res, la gent... d'obrir les portes, tots els passos, la veritat és que van portar superbé en mi, facilitaven el camí d'estar propet, de contar-me les històries, viure el que ells viuen, i bueno, va ser espectacular, vaig tenir molta sort de poder fer-les. I ara, pues, en guany, si no passa res, també agarrarem la càmera, que tinc moltes ganes de fotografiar, sí, Setmana Santa, i tornar a viure, però des d'un enquadre, des del fons, perquè sents com respira la gent, com parla, com la devoció, i això és viu, en la càmera, quan portes una càmera, és viu. Així és, transmet. Doncs bé, ara, amb el nostre company Paco, ens anem cap a l'altre costat de la sala d'exposicions de la Collalas. Bueno, en aquest costat d'ací tenim imatges de la temàtica lliure, que ara pues, anirem fent també per a finalitzar aquest programa d'avui, un recorregut breu per acabar amb Ximo Lasso i amb Emili Ripoll, representants de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa, però passant per aquest tram de fotos de temàtica lliure, arribarem al que és la part de l'aspecte sèrie de fotografies al voltant de Sant Francesc de Borja Motiu de l'any jubilar. I així ja es comencem a veure, a la dreta, la sèrie de fotografies que s'han dut aquest primer premi
una sèrie titulada sin título d'Encarna Fuster. A Sevillem, tres fotografies a la sèrie. Sí. Sí, doble tenen, satisfacció. Sí que tenen títols, el Palau sempre està viu, l'únic que veu que quan ho vaig enviar no vaig enviar. El Palau sempre està viu. Està viu, perquè cada vegada que anem al Palau, en el Palau ens conten la història. Sí. I entonces visguem, nosaltres ens ho imaginem. I per a mi, lo important d'aquestes fotografies és contar que el Palau està viu, no són els models, és que tenen els protagonistes. Sí. El protagonisme per a mi és el Palau que tinguem de Gandia, que és preciós. Entonces, la primera fotografia de baix, lo que vos conta és que quan anem a l'habitació és molt estera, que estàs molt oscura, mos imaginem a Sant Francesc dormint i resant. I és tot en la mateixa fotografia. És una fotografia de 30 segons i en 30 segons, ell està 10 segons citat, pues, vaig posar una cartolina negra i es posa, va xenollar i torna a obrir la focal i fa la foto. Uh-huh. I és tot la mateixa fotografia. Quan vaig pensar en la foto ja sabia que era esa, la imatge. Sí. I vaig comentar a Àlex Rabadán que jo volia fer això i em va dir, perfecte. I dalt ja veiem la part dorada del Palau Ducal, que també esa imatge que veiem difuminada també té una raó de ser. Sí, té la raó perquè cada vegada que passem per allí ens comenten que per allí corrien els xiquets i t'imagines la brisa del riu Serpis quan obrin les finestres i notes com els xiquets passen pel teu costat. I ja anem a la tercera de la sèrie. Sí. Bueno, quan obrin les portes i te veus el Palau, impressiona perquè penses que és molt llarg. Sí, i l'efecte òptic és total. I t'imagines a Lucrecia dient, cuidao que esteu en ma casa. Sí. La veritat és que va ser unes fotos per a una exposició de l'Associació Fotogràfica que vam fer fa uns anys i quan ens van dir de fer l'exposició ja les tenia pensades. Mm. I ara pues, he aprofitat per a presentar-les. Pues una decisió ben presa, comentàvem també en aquest primer premi, així és que Encarna, enhorabona. Gràcies. I a disfrutar d'aquesta exposició, sí, d'aquests premis, fins al 25 d'aquest mes de febrer i esperem que arribi la Setmana Santa, com has dit, per a començar a captar imatges i disfrutar. I viure la Setmana Santa de Gandia. Perfecte. Gràcies, Encarna. Gràcies. Enhorabona. Seguim nosaltres ja per a finalitzar. Volem acabar ja en aquesta part d'ací, veiem imatges de fotografia de temàtica lliure que també completa aquesta exposició. Veiem temàtica lliure que completa. És la temàtica més nombrosa que es comentava en Emili i Ximo, que és la que més participació té, no? Per això ocupa un major espai de la exposició. Emili i Ximo, comentàvem, així veiem, així també és varietat absoluta, evidentment, temàtica lliure, la que més atrau, no? A l'hora de participar, parlem. Sí, perquè els autors tenen tot l'abast, no? Igual tenen geografies, que tenen retrats, que tenen paisatges, que tenen formes geomètriques, ho tenen tot per a poder presentar. És el seu art que els sisga de dins el que poden plasmar. Per exemple, aquesta de verd que tenim així, vale? Així estan jugant en les geometries de les finestres. Vale? És una finca en la pandèmia, en el confinament, vale? I estan jugant en tota la geometria de les finestres, en horitzontal, en vertical, la dona que està estenent ahí en la finestra, està en les línies verticals, en els colors, és a dir, ahí està buscant l'autor ja el seu art, el seu punt de vista. En altres, per exemple, està jugant en les línies verticals d'una escala que va pujant, no? Tipo una altra escala que va baixant. En altres parts tenim, per exemple, la d'una banyera, sí, no? Que és esta, que està la banyera com una illa al peu on està atracant el vaixell. És a dir, així ja és la personalitat de l'autor. Aquesta sona Cristina Jordà, ella és d'una jove de Gandia. Correcte. Evidentment. He guanyat un premi també al concurs de fotografia, sí, de la Setmana Santa. Així és. Ja per acabar, podríem dir que aquesta exposició fins al 25, exagerant una miqueta, no? Salvant la distància, és un poc el preàmbul per anar calfant motors de cara a la Setmana Santa, que tenim molta gana de Setmana Santa. De moment, ahí tenim el 3 d'abril, Tamborrada, Pregó,
a partir de en ese escenario de la plaça Escola Pia, de l'església de l'Escola Pia, i a partir d'ahí a disfrutar i a viure amb sentiment la Setmana Santa, no, Emili? Pues la veritat és que sí, no? Avui s'ha anat una bona notícia, no? El president de la Generalitat ha tret les mesures, no? Per a les falles, no? I clar, nosaltres també ens apeguem a roda de dir també, evidentment, aquestes mesures, si no són aquestes, seran, esperem que millors, no? I puguem celebrar la Setmana Santa amb tota la normalitat possible, no? I hasta que érem l'assemblea de fa dues setmanes ja treballant en aquesta línia, no? De dir, anem a celebrar la Setmana Santa com cal, després de 3 anys, no? Sense celebrar-la, 1 any per la pluja i 2 anys per el Covid, no? Il·lusionats estem, la veritat, és que després de tant de temps tenim molta gana de fer-ho bé. Hi haurà algunes novetats, no?, que anirem poquet a poquet desgranant, no?, i anirem contant-vos tot allò que hem pensat per a aquesta nova Setmana Santa i se reencontre, no?, que farem la Setmana Santa des de fa tant de temps que no hem estat celebrant-la, no? I, bueno, tenim, com es va dir, bé el pregó, però abans també tenim una fita important, no?, que és la presentació de la nostra revista Passió, que serà el 24 de març al Teatre Serrano. I, bueno, esperem que també sorprenga, no?, com l'any passat, que va ser un passió diferent, anem a fer una altra passió en el mateix format, però esperem que també agrada, no? És un treball que és reconegut no sols a la ciutat de Gandia, sinó també a la resta de l'estat espanyol, no? I en Iselina estan treballant. Ens encanta ja donar dates senyalades, concretes, per a viure la Setmana Santa, i nosaltres estarem ahí per a viure-ho, per a contar-ho i per a dur-ho a moltes cases. Moltíssimes gràcies, Ximo. Emili, enhorabona per aquesta tasca important, perquè això és engrandir la Setmana Santa de Gandia, i convidem a la gent que vinga. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies, moltes gràcies a vosaltres. Gràcies. Nosaltres posem ja el punt final a este programa des d'ací, des de la Casa de Cultura de Gandia. Visiten esta exposició fins al dia 25 d'este mes de febrer per a veure les obres seleccionades de les quasi 1.500 que s'han presentat en este en esta 40a edició del Concurs Nacional de Fotografia de la Setmana Santa de Gandia.